Bé, fins ara havíem definit d'una manera senzilla les dues grans línies teòriques per tractar el tema de la realitat, no? La família de teories del materialisme i la família de teories de l'idealisme. Doncs bé, una vegada definides, el que farem serà considerar una mica en detall quins són els problemes que pot tenir el materialisme. El materialisme que postula l'existència d'un món fora de nosaltres, un món objectiu, eh, que consisteix en objectes, en coses que tenen corporeitat, materialitat, que són tangibles, que podem conèixer a través dels nostres sentits, de manera que la relació que hi ha entre aquest món i nosaltres ha de passar necessàriament per eh, l'experiència que tenim d'aquest món a través dels sentits. Bé, Bertrand Russell, en el seu llibre Els problemes de la filosofia, en el capítol 2, doncs, explica amb cert detall aquesta, la, la, la teoria materialista, però des d'un punt de vista crític. Hem de pensar que Russell és un materialista, és un empirista analític, però vol deixar una constància de que el materialisme doncs, no és una filosofia que sigui fàcil de provar. Podem provar que existeix la matèria? Doncs podem provar que existeix alguna cosa fora de mi i que segueix allà quan deixo de percebre-la, no? Doncs aquesta pregunta per a Russell és molt important perquè les conseqüències de la resposta que donem i de la resposta que puguem donar són també importants, perquè si no hi ha aquest món material o si no podem provar que existeix aquest món material, diguem-ne que fora de nosaltres, aleshores, què és el que hi ha? Pensem que si no podem provar que no existeix aquest món material, doncs s'obre la via a l'alternativa de l'idealisme. Bé, doncs, quin seria més o menys l'argumentació que du a terme Bertrand Russell? Comença per suposar el contrari del que afirma el materialisme. Suposem que no hi ha res fora de mi. És evident que no puc negar l'existència de l'experiència, de les dades dels sentits. És evident que jo veig una taula davant meu, veig altres objectes, veig altres persones, és evident que són dades dels sentits i que, com a tal, són continguts de la meva ment, idees en la meva ment. I bé, si no hi ha res fora de mi, aleshores bueno, són fruit de la meva ment, o bé de la meva imaginació, o bé d'una mena de llarg somni en el que estic immers i del que no puc sortir. Aquesta és part de la tesi de l'idealisme, que potser no ens agrada, potser va contra el sentit comú, però no és una tesi absurda. Fins i tot es pot defensar raonablement. Molt bé, doncs, diguem-ne que en conseqüència jo no puc estar, si suposem que no hi ha res fora de mi, jo no puc estar segur de l'existència de res, ni de les coses ni de les persones, només de la meva ment i dels continguts que hi ha en la meva ment. Per això vol dir que estic sol. El meu somni és el món. Només jo existeixo. El món sóc jo. Bé, això es diu solipsisme i és el lloc on va anar a parar Descartes quan, després de tot el procés que es diu dubte metòdic, en el qual dubta de forma raonable i sistemàticament de la realitat, del sentit de la seva realitat, del sentit fins i tot del sentit de la seva racionalitat, doncs arriba a la conclusió de l'única cosa que pot estar segur que existeix és d'ell mateix, en tant que
en tant que ment, no? En tant que ànima que pensa. Bé, Russell insisteix que això és una possibilitat de la qual no tenim cap prova de que sigui veritat, però tampoc podem dir que sigui falsa, contradictòria o absurda. Uh, de manera que estem en una situació en què tant el materialisme com l'idealisme doncs no tenen no es poden provar, però tampoc es poden contradir. Llavors, en absència d'una prova contundent que confirmi qualsevol de les dues opcions, doncs bé, el que fa Bertrand Russell és pensar que deu haver alguna cosa que ajudi a, doncs, a pensar quina és la millor opció, no? Eh, el que pensa Russell que hi ha alguns indicis de que el materialisme és la bona, no? És la teoria que s'acosta més al sentit comú i que això vol dir que podria acostar-se a ser la veritat. Bé, doncs, el punt de partida seria una mica allò de que tenim certesa, no? Que seria la pròpia existència. El que passa és que això no garanteix en absolut l'existència d'allò que està fora del que jo penso del que tinc seguretat d'existir, no? De mi mateix. A partir de l'existència de la certesa de les meves experiències, doncs podria arribar a tenir algun tipus de seguretat de que existeix alguna cosa més enllà, alguna cosa fora de mi. I és aquí quan doncs, Bertrand Russell parla de la prova de les estovalles, no? Bueno, si aquesta taula que veiem i que té una sèrie de característiques que coneixem a través dels sentits, doncs la tapem amb unes estovalles i aquestes dades dels sentits desapareixen. Estan cobertes per la taula que és una nova dada dels sentits. Però deu haver alguna cosa a sota, no? Que és la taula, perquè les estovalles conserven la seva forma i que això no depèn de les dades dels sentits que jo rebia abans. I segueix dient, bueno, podem fer que 10 persones seguin al voltant de la taula. Això, si cadascú parla de la taula, podrem comprovar que cadascú veu una taula diferent. Fins i tot, perquè clar, estan ocupant un lloc diferent i la perspectiva no els permet veure la mateixa taula cadascú. La llum que es reflecteix en la taula doncs, és diferent perquè ve d'un lloc concret, però cadascú la veu des del seu lloc. I ningú pot ocupar el lloc que ocupa un altre. Llavors, aquesta visió que cadascú té de la taula, la visió privada, contrasta amb el fet que tothom reconeix que veu una taula i que aquesta visió pública de la taula superaria totes les diferències que hi ha entre les visions privades i personals de la taula. Tothom reconeix veure aquesta taula. És un altre indici. I després parla una mica més endavant de la prova del gat. Jo tinc un gat que el veig, no? El veig i forma part de les dades dels sentits que rebo i que aleshores sé que forma part de la meva ment. Si deixo de veure'l, això vol dir que deixa d'existir, perquè no hi ha res a fora de la meva ment. Però bé, al cap d'una estona torno a veure'l i torna a existir. I com que ha passat una estona, resulta que el gat manifesta que té gana, no? Aleshores, si tot era una col·lecció de dades dels sentits, pot passar que les dades dels sentits, durant el temps que ha passat entre una i l'altra, doncs tinguin gana. Doncs bé, això vol dir que el gat té una existència independent de mi, no? De la meva existència. Bé, això Russell reconeix que no són proves en el sentit lògic, no són arguments contundents, només són indicis. El sentit comú ens condueix a pensar que hi ha coses a fora de nosaltres, que existeixen fora de nosaltres,
i que sembla absurd pensar el contrari. És a dir, que no hi ha res fora de la meva ment i que només hi ha la meva ment i que el món és la meva ment. Um, doncs bé, a partir d'aquí el que fa Russell és intentar doncs, mm, eh, mostrar la idea que, bé, en filosofia de vegades ens hem de conformar amb el sentit comú, no? Amb indicis, en indicis perquè no hi ha aquests arguments mm, per, per poder mm, acceptar alguna via d'explicació de la realitat. Doncs bé, aquesta seria una mica la, el típic argument d'un empirista, seguint els passos de Hume. Doncs trobem que hi ha dificultats entre els materialistes per demostrar la seva teoria, que queda en una formulació hipotètica parada en el sentit comú, en l'instint natural. Russell parla de, de creença instintiva, aquesta creença de que existeix un món fora de nosaltres i que és independent de nosaltres. Però no hi ha una certesa lògica.